Jo soc en Jaume García Dillon i faig feina al Museu Marítim de Mallorca i jo estic aquí per rebre els grups, per rebre el públic que s'apropa en el Museu Marítim de Mallorca, en aquest cas ara som a les voltes, a la reobertura del Museu Marítim de Palma. Avui el que farem és conèixer les noves sales del Museu Marítim de Mallorca, de les voltes, i el que farem és una visita guiada, comentada i lliure perquè la gent pugui passejar per les sales i comentar un poc els temes més principals que hi ha dins el museu. En el museu veurem molt de temes, diferents entre si, però que tenen un nexe comú, que és Mallorca i la mar. És una aixa que no és per tallar, és per buidar la fusta, la llenya, és l'eina que característica dels mestres d'aixa. A la Mediterrània els vents són canviants i la vela llatina el que proporciona és que a través dels seus moviments pots jugar amb ella per anar amb el vent. Si jo vull anar cap a aquesta direcció i el vent ve des d'allà, jo, evidentment, faré que el vent me pegui cap aquí, la vela s'ompli i m'empitgi. Però, en canvi, si el meu rumb és allà, però el vent ve d'allà, ja se me complica, no? A través de la vela llatina, veurem que dels màstils i les antenes podem jugar i podem anar fent zig-zag, anar maniobrant. És una tècnica que s'ha declarat bé d'interès cultural per la UNESCO ja. Sabeu que és un escar que està fet a vorera de mà, que té una inclinació entre la mà i la terra, que serveix per avarar o guardar l'embarcació. Moltes estan tapades, per exemple, allà a Cala Figuera en tenim un parell. Moltes ja tenen cases damunt, però normalment són una construcció molt petita. Tenim instruments de navegació, com aquest d'aquí, que són gornins, que eren per posar el pilot automàtic a una barca, en el timó, sense motor. Tenim també fanals de llum, de llaüts, per entrar i sortir de port, i el salabre, és un salabre. Salabre o gambaner, servia per agafar coses de la mà i seguir peixos, sobretot, per ajudar-se. Tenim l'altra estació, l'estació Rafael Pomar, que és una embarcació, la primera que va fer el viatge a l'Havana, mallorquina. Després tenim diferents objectes de pesca. Això és una llagostera. Llagostera. Les llagosteres servien per pescar llagostes. Això se feia i se desfeia cada dia, o ho fan cada dia, això se fa encara. Se cosia i se ficava menjar, esca. Amb un fil, amb una corda, se'n va fins al fons de la mà, la llagosta se fica, ella, el seu propi pes, se va enredant així i després ja no pot sortir. És una pesca d'art menor, que vol dir, el peix no sofreix res. I no s'hi fiquen 10, s'hi fica una, o dues. Aquí tenim aquesta col·lecció d'eines de mestres d'aixa. Tot l'aixa, però també ja tenim eines de perforament, eines de midament, de tall, per fer forats, són fila berbiquí, fila barquí.